Estan fent quimio ja, oi? Una sessió, com ho saps? No, perquè ja et cauen els cabells. Jo a tu me'ls afaitava abans que et caiguessin. Aquí t'has d'avançar els esdeveniments. Si necessites plorar, plora abans que ho necessitis. És vital per sobreviure. Què passa, que tu t'avances sempre per sobreviure o què? No, és el que he intentat sempre. Molta sort, Rim. Lleó, has de ser fort. Això és una putada! Això ho hem de negociar, collons! Deixa'm parlar, Lleó. Jo no puc tornar! Què passa? Que això no pararà mai o què? No s'aturarà mai o què? Oh, hòstia puta! Que és estimar. M'has portat fins a la porta i he descobert la meva clau. He viscut un temps rebent i he viscut un temps donant. He viscut un temps al cel i en un desert sense final. Res tornarà.